Estem en temporada de calçots i avui els farem d'una manera una mica diferent, tampoc tan original. L'avantatge que té és que encara que no tinguem llar de foc o barbacoa, els podem fer a casa. Avui farem calçots en tempura amb romesco. Per a 2 persones he agafat un manat de calçots dels primets. Per la tempura tinc 130 grams de farina, 200 mil·lilitres d'aigua i un ou. Per al romesco utilitzaré uns 10-12 grams d'avellana torrada, uns 10-12 grams també d'ametlla torrada, una culleradeta de pebre vermell dolç, un parell de culleradetes de polpa de nyora. També es podria fer amb nyores senceres, escaldar-les i treure la carn, però és molt més fàcil fer-ho així. 3 tomàquets madurs que escalivaré i mitja cabeça d'alls que també escalivaré. Jo ho faré al forn. Oli d'oliva, una llesqueta de pa que posaré en remull amb un got de vinagre i sal i pebre. He escalfat el forn a uns 150 graus i ara hi posaré els tomàquets i els alls perquè s'escalivin durant una mitja hora aproximadament. Tinc l'escalivada al forn i l'aigua que tenia per fer la tempura l'he posat al congelador perquè estigui ben freda. I ara vaig netejant els calçots. Parteixo, com quedi, la part blanca i trec la capa de sobre. He tallat els calçots a una mida que em quedi només la part blanca, els he pelat ben pelats i ara els posaré a escaldar entre 2 i 3 minuts. Aquests que són primets, possiblement en 2 minuts ja en tindrem prou. I ara vaig a fer ja la salsa romesco. Començo tirant-hi el tomàquet escalivat, que he pelat, els alls, que també els he pelat, i seguiré amb les avellanes, ametlles, la molla de pa que he tingut en vinagre, que l'he ben escorregut, la tirarem aquí, una mica de pimentó, de pebre vermell, el dolç. Hi ha qui posa bitxo també perquè sigui una mica més picant. Jo no li poso, però això va al gust de cadascú. La nyora, hi posarem un parell de cullerades i una mica de sal i pebre. Un raig d'oli i aquí ja podem anar fent la nostra salsa. Jo la faré amb el mini pimer, hi ha qui li agrada fer-la a mà. Les dues maneres serveixen. He batut l'ou i afegeixo ara l'aigua que he tingut al congelador i la farina, els 130 grams que ja havia pesat. Ho remeno. No fa falta que la massa quedi super fina, encara que tingui algun grumoll no passa res. I el que sí que faré ara és posar-hi un glaçó perquè la tempura es mantingui freda mentre vaig rebussant tots els calçots. I mentrestant ja he posat oli a escalfar. Jo ho fregiré amb oli de gira-sol, malgrat que no ho he dit al començament, perquè per fregir és una mica més suau que l'oli d'oliva. Per mirar que l'oli estigui prou calent, hi tiraré una gota de tempura. Si em puja cap amunt fent bombolletes és que l'oli està ja a punt. Per tant, ara començaré a rebussar els calçots i a posar-los. Els deixarem només fins que quedin dauradets. I no en posarem molts de cop per evitar refredar massa l'oli. I ara que ja han agafat una mica de color, els aniré traient. Els
escorregaments correguts i els deixo sobre paper absorbent, sobre paper de cuina, i vaig fent els altres. I aquí tenim els nostres calçots en tempura amb la seva salsa de romesco. Molt bon profit!